Hola a tots i totes, estem aquí al Pavimentat de Camins Rurals del Consell Comarcal. Un any més dediquem quasi bé 100.000 euros en pavimentat de camins rurals. En aquest cas estem aquí a la zona de Rocabruna, a la zona de l'Eixalde, on fem la millora d'aquest pavimentat, 120 metres de pavimentat, com altres zones, que és la carretera de Bolòs i Salarsa, el camí veïnal de Freixenet, i any rere any intentem invertir una mica més en els camins perquè els nostres veïns i veïnes estiguin millor i puguin arribar més bé als accessos de casa seva.